Estem en una nova càpsula de la digitalització del comerç. En aquest cas, tinc de convidat el Carles Montori, director de màrqueting de Culinàrium. Un exemple de comerç tradicional que ha anat desenvolupant-se per acabar sent una xarxa de botigues ja prou important a Catalunya en el món dels articles relacionats amb la cuina i l'entorn de la preparació gastronòmica de productes i que està actualment amb una estratègia de focalitzar, mentre creixen amb la xarxa de botigues físiques, també amb el que és la priorització de l'entorn digital i del seu e-commerce. Crec que ens pot servir molt com un bon exemple per veure com s'han anat fent aquestes passes fins a arribar a la clara estratègia de que això sigui una prioritat de companyia. Bon dia, Carles. Bon dia, Enric. Un plaer. Primera pregunta. Costa molt per algú que està convençut com a director de màrqueting d'una companyia que cal posar com a prioritat estratègica la botiga digital davant dels propietaris i les direccions generals. Costa molt aquest pas i generar aquest convenciment intern? Sí, costa moltíssim i especialment quan és un negoci com el nostre, que fa més de 150 anys que estem oberts, un model de negoci molt establert, amb uns criteris d'expansió en botiga física ja molt clars, i voler definir, i no únicament ja parlaria jo d'una pàgina web, sinó del que seria el canal digital, de la digitalització, la transformació digital de la companyia, que entra en molts punts, i es convence a canviar la manera de fer les coses, no? I tota transformació en una companyia costa, i si som una companyia tradicional, encara molt més. Nosaltres com, i personalment com ho vaig enfocar, va ser dirigir-me directament a la propietat i amb dades i amb fets. És la millor manera de generar aquest convenciment i de com explicar de que estàs perdent una oportunitat de venda, no? I no únicament de venda, sinó de visibilització de la teva marca. I això és una de les coses que jo principalment va ser el meu cavall de batalla. És dir, hi ha un entorn, que és l'entorn físic, en el que tots ens movem, però hi ha un entorn digital en el que nosaltres no hi som presents, no hi érem presents, i tenim que començar a fer passes perquè nosaltres cada cop hi siguem més presents. És a dir, la primera reflexió és demostrar que el mercat digital és molt més gran que el mercat físic que estàveu abarcant. Sí, i també demostrar que les informacions que pots treure d'un consumidor pel canal digital et pot aportar tanta o més informació que el punt de venda físic i t'ajuda i te retroalimenta aquesta venda al canal de venda físic. Aquesta és el principal raó perquè nosaltres puguem desenvolupar aquesta estratègia digital. És a dir, que el canal digital no és un i, sinó és un canal addicional que aporta valor en el canal físic que seguiràs tenint i que el que et dona són dades per estar bilingües amb un client que pot ser digital però pot ser físic, no? Per mi és un cercle virtuós. Si jo genero una bona experiència al canal físic, aquesta persona em tornarà a comprar a la meva botiga, si ha trobat el preu adequat, la situació adequada, temperatura adequada, música adequada, i podrà tornar al meu punt de venda físic. Però potser fa una consulta online d'un producte, la veu, té algun dubte i torna a la meva botiga física a comprar aquest article. No és que estigui ensenyant res de nou, però sí que és veritat que si aquest cercle tu en algun d'aquests passos al client no li dones facilitats, aquest client és probable que se'n vagi. Estem en un moment que els clients són de tot menys fidels i l'única manera de fidelitzar-ho és mitjançant el servei. Perquè avui en dia tenir un producte que ningú tingui en la competència és molt complex, a menys que generis marca pròpia. Molt bé. Tornem encara amb capes internes, és a dir, demostres, convenç a la propietat, és a dir, intentar elevar la reflexió al màxim nivell d'aquesta necessitat de moure't cap a una transició digital que no solament és vendre online, sinó és tenir una capa de negoci digital que també afecta les botigues. En aquest moment que ja tens la decisió, dos reflexions. Com expliques la inversió i com l'argumentes respecte a la mateixa propietat?
I la segona, i també tan important o més perquè ens entengui qui ens escolta, és quins terminis gestiones un cop tens el sí per poder engegar el projecte i anar-lo desenvolupant. Començarem per la primera part. Quan tinc el sí, sembla alguna cosa molt interessant, jo plantejo una estratègia de dos vies. Una és la part més online, demostrant numèricament, amb altres exemples de negoci, perquè al final el ser humà és de comparativa, llavors vaig agafar i vaig fer una anàlisi molt important de lo que era la nostra competència, com estava treballant el canal digital i els processos de digitalització en aquesta competència, i vaig posar-hi uns números. Aquests números és, ja pot ser el trànsit que tenen d'entrada a botiga, quina és la seva facturació, avui en dia la informació hi és present i sol cal buscar-la. A partir d'aquí, agafar tots aquests models numèrics de la competència i portar-ho al meu món, al món de Culinàrium, i de dir, nosaltres, què està passant en les nostres botigues? Què està passant al nostre canal online? Com el podem millorar? I com realitzem amb una inversió tancada una possibilitat de generar rentabilitat a llarg termini? Una de les coses que vaig deixar molt clares, i crec que tens que ser molt clar a l'hora de parlar amb direcció, és que un projecte digital, si parlem d'un canal com és l'e-commerce, no es poden parlar de rendibilitats positives fins d'aquí 3 anys, com a mínim. És a dir, inverteixes per començar a recuperar l'invertit en el tercer any fiscal. Exacte. Si ja comencem plantejant que el primer any tindrem unes rendibilitats positives, estarem enganyant a la direcció de la teva companyia i serà ja la primera pedra que entrarà al projecte. No? Jo soc d'aquestes persones que crec que tens que ser molt clar, tens que explicar realment que no és senzill vendre online, no és fàcil, tens que edificar-hi esforç, tens que ficar-hi una inversió i tens que saber quins terminis. El digital, per tant, no és una taula de salvació a curt termini perquè hi que estigui malament en el negoci físic. És una taula de palancament o un projecte estratègic de palancament a mig i llarg termini. Això quan parlem d'una inversió feta a nivell d'un canal online, però sí que hi ha petites palanques de digitalització que podem activar des d'un negoci, tingui la mida que tingui, perquè a curt termini en generi una major rendibilitat. Mm-hmm. I amb això parlo l'exemple de... Sempre fico el mateix exemple, que és l'exemple del meu perruquer. El meu perruquer, quan van tancar totes les perruqueries, tenia dues opcions, tancar i no dir res, o enviar petits missatges i informacions durant el tancament de dir què hem de fer amb el pèl per mantenir-lo, si ens volem rapar, de quines maneres ho tenim que fer, quines eines hauríem d'utilitzar... És a dir, això... Parlem de digitalització, però realment és enviar correus amb informació al client. Això és immediat, no requereix una inversió molt gran, i tenir una relació amb el client digital i oferint servei, això es pot aplicar des de ja dir, i gratis. Construir una relació comunicativa per fidelitzar amb un consumidor. El que m'estàs dient, segurament l'eina tecnològica era WhatsApp i poder enviar tots els teus contactes per WhatsApp una sèrie d'instruccions perquè mentre ell no estava obert, tu poguessis tenir el cabell mínimament adequat, no? Exacte, i aquesta em va semblar un... És un negoci gran exemple. Petit, però que, com amb bones idees, amb petits detalls, ha canviat la relació moltíssim amb els seus clients. I no únicament això, sinó que a l'obrir va decidir fer que tothom que estigués a Merte tenia un descompte, aplicar tarifes especials que tenim més lliures degut a que hi ha menys gent que va a les oficines, es van adaptant amb mesures que sí, són amb algun instrument digital, però al final estem parlant d'una eina com és WhatsApp, i ha aconseguit fidelitzar més el client, ha aconseguit un retorn més elevat i augmentar el seu ticket mig. Molt bé. Parlàvem de la inversió, m'has explicat com ho feies, que un altre tema que és amb els terminis que pots projectar un comerç online. Amb quan et planteges des que t'aproven la inversió fins que realment pots tenir la primera expressió, la versió 1.0 d'aquella botiga? Quan parles amb els socis de la companyia et diran que en 3 mesos ha d'estar feta aquesta plataforma. Estem en un entorn més ràpid que mai i jo crec que és, un cop tens un mínim producte viable tens que treure del mercat ja per veure amb què t'estàs equivocant i tenir un retorn molt ràpid de veure exactament què està passant amb els clients, quina és la seva opinió, quins canvis has d'aplicar. El termini que jo marco
per la creació d'un nou canal online com estic projectant i que estem elaborant, és un màxim de 8 mesos a l'execució real i en venda directa. És a dir, sense que ja havent fet test previs, però en venda real. Entenc que perquè Culinàrium és realment una botiga ja d'una dimensió i amb una oferta de producte molt ampla, però si fos un comerç de proximitat més petitó, amb número de referència i tot, segurament que la mínima expressió viable, com deies tu, és a dir, la primera plana web, segurament sí que podria estar en 3 mesos. Segur, segur. I de fet, hi ha plataformes que t'ho posen molt fàcil, amb plantilles realment molt senzilles de seguir, i que en menys de 3 mesos seria més que factible poder-ho tenir disponible. El problema que nosaltres tenim són 3.000 referències, són molta botiga física, molta interconnexió amb el nostre ERP, i això sempre genera complexitats. Però un negoci amb menys referències, que sigui menys complex, en menys de 3 mesos hauries de tenir una plataforma web activa i perfectament funcionant. Molt bé. Quina proposta estratègica de valor té aquesta pàgina web, que serà la teva botiga digital, en el moment on la llencis? Per mi una de les claus que vull desenvolupar gràcies a la web és que no sigui un pur punt de venda, un marketplace, un mercader, un llistat de productes on puguis comprar, sinó que generem contingut vinculat amb aquests productes. Jo sempre dic que els articles que venc són un mitjà i no són una fi. És el mitjà per aconseguir una bona recepta. És la mitjà per aconseguir una millor salut. És un mitjà per aconseguir una millor nutrició que t'ajudi a la teva salut. I aquest és el fet que vull aconseguir. Vull aconseguir crear contingut que m'ajudi a vincular els meus articles, donar informació de com millorar la vida de les persones que utilitzen els meus articles, però també, i és molt important, és mantenir aquesta experiència que tinc a les meves botigues, que és d'informar molt de quins són els materials, de quines són les característiques que fan diferenciar el meu producte, que també hi estigui expressat en aquest canal online. Molt bé, és a dir, al final és la gent ha d'arribar pel contingut i via el contingut li has de donar suficient informació perquè vulgui comprar un producte. És a dir, reverteixes el que seria una web transaccional d'un marketplace per fer quelcom contrari, que és a partir d'experiències i valor a través dels continguts del que vens, aconseguir que la gent acabi motivada per comprar, no? És així. Al final tens que buscar valors diferencials i en el món digital personalment crec que passen pel servei i per l'aportació de valor. Si ens fiquem al nivell del famós Amazon, que tothom dirà, no? Si anem a jugar a la mateixa lliga, ells sortiran guanyant. El gran cavall de batalla, no? Mai té que ser el cavall de batalla perquè sempre sortiràs perdent. Tens que aportar valor, tens que aportar contingut, tens que fer que els teus clients vinguin per el que tu dius, per la teva manera de ser i la manera de fer. Molt bé. Un cop tens tot això, per quines dades analítiques creus que t'has de basar per dir quan obri tindré èxit o no? És a dir, quines són les principals, el que dèiem KPIs, que són índexs de valoració, quins són els principals índexs de valoració que posaràs a l'ull per dir estic tenint èxit o no estic tenint èxit? Per mi, un dels indicadors més importants és el cost d'adquisició de client. El cost d'adquisició de client et defineix si el teu negoci serà rentable o no. I és el número 1. Òbviament és molt important el trànsit, no? I quines fonts de trànsit tens i sobretot quins són aquests canals. Personalment, a Culinàrium, al disposar de botiga física, tindrem un volum bastant elevat, un percentatge bastant elevat de trànsit orgànic que ens vingui directament a la botiga, però sí que és molt rellevant veure quan realitzem PPC, és a dir, campanyes de pagament per aconseguir entrades de gent, quins són els percentatges de conversió que tenim, no? I aquest és un altre KPI, percentatge de conversió per canal. És a dir, del número de gent que entrarà, quin acaba comprant-te? Quin acaba comprant i per quins canals em ve. Em ve per les xarxes socials, interessat pel contingut que jo li he donat. Em ve vinculat amb uns articles que he posat en una revista gastronòmica i m'han aconseguit comprar. Em va vingut per orgànic, on habitualment aquesta conversió és molt elevada i, per tant, el cost d'adquisició d'aquest client és molt més baix. Després, una altra dada molt important,
a part del cost d'adquisició i client, tenir molt clar la rendibilitat que hi tens i la conversió mitjana, com hem estat parlant. Un altre punt també és veure quants diners aquest client es deixarà al llarg de la vida útil que tindrà la meva companyia, no? El famós CLTV, el Customer Lifetime Value, que et defineix realment quants diners s'acabarà gastant aquest client a la teva companyia i quant m'ha costat aconseguir-lo. Llavors aquí podem veure realment quins són aquests clients que són rentables, llavors els tenim que segmentar molt bé, saber quins clients ens interessa, quins són els clients de valor, quins són aquells clients que són més potencials i a partir d'aquí fer les estratègies per atacar-los de maneres diferents. És a dir, el que sempre s'ha fet amb el comerç, que és tenir clients A's, B's i C's i acompanyar molt clarament els teus A's, que són els que et donen de viure. Sí, i també hi ha un factor molt important, que jo dic la redenció, que són aquests clients que fa un any i mig que no et compren, i aquests són molt importants, perquè pots entendre una possible baixada de ventes, pots entendre el per què un client t'acaba deixant com a companyia i identificant-lo mitjançant, ja pot ser un test, mitjançant una entrevista directament, veure realment per què aquesta persona ha deixat d'estar amb tu, perquè aquesta persona no ha tornat a comprar la teva companyia. I em sembla un factor superinteressant i que sempre hem valorat molt a Culinàrium com a marca. Molt bé, darrera pregunta. Entenent que aquesta web, que estarà basada en contingut, però que també serà transaccional, és part d'una estratègia omnicanal, com deies, quina és la principal cosa que tens en ment per unir aquesta web transaccional de contingut amb les botigues que actualment ja té el grup? Jo, amb el terme omnicanalitat, tinc com un debat intern, perquè jo crec que més que omnicanalitat, que és, al final és poder comprar per diferents vies i poder arribar a un fi, que és la transaccionalitat, jo em prefereixo parlar d'omniexperiència, no? I abans ho he comentat, de dir, per mi aquesta experiència amb tots els canals ha de ser la mateixa. M'he de sentir tan a gust a la botiga física comprant com a aquesta pàgina web comprant. I de fet, una de les propostes per tenir aquesta experiència clara és dir, jo tinc botigues de moltes mides, des de 150 metres fins a 250 metres. Per què una persona que va a una botiga de 250 metres té que tenir més productes que una de 150, senzillament per la mida d'aquesta botiga? Jo vull ser capaç d'oferir als clients tot un ventall de productes i que no tots tinguin que estar al punt de venda físic. És a dir, que la web sigui l'ajuda de les persones que estan a botiga atenent. Aquest és el meu cavall de batalla, i que puguin oferir-li i puguin dir-li, miri, ho pot demanar directament per aquesta pàgina web, no cal que agafi el mòbil, l'agafem directament nosaltres i li enviem directament a la seva llar. Aquest és un dels meus objectius, i amb els articles que nosaltres treballem en part d'alimentació, amb articles de molt valor afegit i de molt preu, és una estratègia que no únicament serveix per vendre més i millor als nostres clients, sinó també per millorar els marges que tenim com a empresa. Molt bé, doncs moltes gràcies, Carles. Per intentar resumir aquesta càpsula, que representa l'experiència en primera persona d'un comerç de tota la vida que sempre havia prioritzat els punts de venda físics, com entra en el món digital entenent-la com una eina estratègica. Primer, la importància d'elevar als propietaris la reflexió, d'entendre que és una inversió i una inversió que es materialitza a llarg termini i no a curt termini, amb 3 anys vista i veurem el resultat. Construir-ho pas a pas i no des d'un format transaccional, sinó des d'un format on la botiga online aporti valor a la proposta del propi comerç envers el consumidor. I on aquesta transaccionalitat estigui connectada directament amb la botiga, d'una forma en què no és important les ventes que genero online o a la botiga, sinó que ambdues es complementen per aportar al final en el consumidor una millor experiència del producte que venc. Moltes gràcies, Carles. A tu, Enric. Gràcies.